Hola, Bea, ja arribo. Mònica, que t'he de dir una cosa molt, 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 molt forta. Què passa? Que el 14 de juny presentem més local. Bea. Què? Què, què? Com et quedes? S'ha tallat. Ara, ara, què passa el 14 de juny? Que presentem els premis de local a l'espai Roca Umbert de Granollers. No et sento bé. No et sento bé. Ai, escolta'm, què m'havies de dir? Que presentem els premis de comunicació local. Els premis del talent? I a la trajectòria. I a la creativitat. Sí, bien!